Us agrada l'art? Doncs pareu atenció perquè avui visitem la Galeria d'Art Artemisia de les Franqueses del Vallès. Aquí no només hi descobrirem una interessant exposició de fotografia, sinó que també coneixerem en què consisteix la feina de galerista. Entrem? Hola, em dic Àlex i tinc 9 anys. Jo em dic Joana i tinc també 9 anys. I som de l'escola Garau de Liós i venim a conèixer la Galeria d'Art. Hola. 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 Cristina, què Miga. és una galeria d'art? Mm, una galeria d'art és un espai on els artistes que han treballat en el seu taller poden mostrar al públic la feina que han fet. En què consisteix el teu treball? Jo el que faig és, vaig a veure els artistes, observo la seva feina, les seves pintures, les fotografies, les escultures, seleccionem entre els dos les obres més interessants i les portem a aquest espai, i jo m'encarrego de presentar-li al públic, a l'espectador, i poder explicar-li una miqueta quina obra estan veient, quin és l'artista que està darrere d'aquesta obra. Soc una mena d'intermediari entre l'espectador i l'artista. Explica'ns en què consisteix la teva galeria? Doncs aquesta galeria, que es diu Artemisia, que el nom és una pintora del segle XVI, una senyora que pintava allà a Itàlia, va néixer fa quatre anys i el que aquí fem és promoure l'obra d'artistes, sobretot pintors, però també hem fet escultors i com aquesta exposició que són fotografies. I presentem al públic el treball dels artistes que jo vaig coneixent. Voleu que veiem aquesta exposició? Sí. Sí? Aquestes posicions de fotografies. És un artista italià, que es diu Guillermo, i aquestes fotografies són un encàrrec de l'Ajuntament de les Franqueses. L'Ajuntament volia promoure el municipi i donar-li l'oportunitat que la gent veiés un poble més artístic. Sí. Doncs això és la Rambla, mirant de l'Ajuntament cap a baix, o si anem cap aquí podrem veure la fotografia de l'Ajuntament. ens si trobeu des d'on la van fer. Això és l'Ajuntament. Si us fixeu, no està per davant. No. Se'n va anar darrere per intentar donar un punt de vista diferent. Això és el que fa un artista. Procurar que el que veiem de manera quotidiana ho veiem d'una manera diferent, des d'una perspectiva diferent. Què hi trobem aquí? Doncs això és la segona sala de la galeria i aquí en diem el showroom. Aquí hi ha obres tan importants com les de dalt, però dalt normalment hi ha una exposició individual, és a dir, totes les imatges que hi ha, siguin pintures, escultures o fotografies, són del mateix artista. Aquí el que hi ha són obres de diferents artistes. I quan et va sortir aquesta afició? Jo des de nena, quan tenia la vostra edat, meva mare ja em portava sempre a veure galeries, a veure museus, meva mare pintava i em va començar a ensenyar a pintar, però jo la formació no la vaig continuar per aquí. Jo vaig ser des de joveneta espectadora. Quan ja vaig ser més gran i vaig estudiar altres coses, després, ja que ja tenia més de 20 anys, em vaig posar a estudiar fotografia i vaig tornar a recuperar l'hàbit de visitar museus, de visitar galeries, i a partir d'aquí, com que jo no sóc bona artista i volia fer una feina relacionada amb el món de l'art, vaig decidir ser galerista, que em permetia estar en un àmbit que a mi m'agrada molt, com a espectadora i ara com a empresària, i estar amb artistes i amb gent que m'aporta una manera de veure el món diferent a la meva i a mi m'enriqueix molt. No, i si us faig una proposta, voleu? Us convido que mireu tots aquests quadres aquí i em digueu quin és el que més us agrada a vosaltres. Vale. Doncs així que, quins són el que... els quadres que més us han agradat? A mi aquest i aquest. Els mateixos. Els mateixos. Doncs la veritat és que tenéis ojo Bueno, eh? Aquesta senyora es diu Teresa Gancedo i va ser la primera senyora espanyola, juntament amb Carmen Calvo, que van esposar algun gent de Nova York. A mi m'ha agradat aquest quadre perquè no, és com, com una flor molt bonica, no? que té insectes, i uh -huh. m'agrada com són éssers vius, i m'agrada. Doncs pues a mi m'agrada molt visitar aquesta galeria, Crec que visitaré dues vegades. Jo crec que aquests quadres són molt bonics i m'ha semblat molt xulo.